Jo soc Joan Barrantes, tinc 47 anys, soc escultor i visc a Gandia. Vaig començar quan tenia, jo penso que tenia 18 anys, quan vaig fer, o 17 anys, quan vaig fer el primer curs a la Universitat Popular de Gandia. I recorde que el primer curs que vaig fer va ser modelat. A banda de modelatge també vaig fer dibuix del natural. Això sí que va ser durant diversos anys. Ahí sí que vaig estar, més que res, per perfeccionar el dibuix, per tindre més coneixement artístic, a nivell de dibuixar. Jo quan vaig arribar a la Universitat Popular em sembla que va ser o el primer any que es va fer la Universitat Popular o el segon curs, una cosa així. Arriba sense més coneixements, sense saber què era ni per què volia anar a la Popular ni res. El que passa és que em crida l'atenció el modelatge en fang i em vaig apuntar sense més, no tenia ninguna perspectiva de què és el que anava a fer, ni què traure, ni res d'això, no tenia, no sé si tindria 17, 18 anys, una cosa així. I la veritat és que em va agradar, el curs el donava Héctor Peiró i va funcionar bé, em vaig enganxar bastant bé al tema del modelatge i va ser la base de després dedicar-me a l'escultura també, perquè això va ser un poc el començament de les meves inquietuds artístiques, diguem. A veure que sí que tenia una necessitat artística, que possiblement tenia coses que dir i que tenia aquest cuquet que fa que això vaig avant. Sí, jo abans de fer els cursos de la Universitat Popular no tenia clarament una necessitat artística ni una inclinació artística definida. També estàs en una edat en la que estàs un poc ahí sense saber com ni per què. I després ja plantejar-te ser d'una forma professional, la feina d'una forma més professional, tot va ser molt al llarg temps, perquè jo no vaig estudiar Belles Arts, entonces la meva formació ha sigut autodidacta. A banda dels cursos de la Popular, jo he anat a Barcelona a estudiar també, he anat a diversos llocs a cercar el que necessitava, els coneixements que jo notava que em feien falta. Entonces el procés ha sigut molt llarg, ha sigut potser millor al llarg de 10 anys perfectament, en el que jo vaig començar primer a partir del modelat vaig començar a fer feina en l'empresa de Mármoles Peiró, en Héctor Peiró, i ahir ja vaig començar a donar-me compte que sí que tenia unes aptituds per poder fer escultura i tal, i ahir vaig començar a despertar-se un poc, diguem, la part de l'afició, de començar a l'afició. I després ja treballant aquí va ser ja quan vaig reprendre i vaig agafar d'una forma més sèria el món de l'escultura. Vaig començar a fer exposicions, les coses començaven a funcionar bastant i ja va arribar un moment en què vaig decidir o una cosa o l'altra. I ja, possiblement fa 15 anys, vaig dir que em dedicava a l'escultura únicament. I en això estamos. A banda del moment actual, que és molt complicat per a tots, és molt dur, el món artístic és molt dur, però el dona moltes satisfaccions. Per una altra banda, el costa molt d'esforç poder estar ahí, és molt llarg el procés per arribar a poder exposar internacionalment o per poder viure de la teva obra, però pense que en els meus 47 anys ara sí que estic arribant a un punt que diguem que la teva carrera està consolidant-se. En aquest moment la veritat és que no puc queixar-me de feina i tinc un projecte ara entre mans que vaig a encetar-lo ja, és per fer una escultura de 3 metres per un particular, per un col·leccionista en Mallorca. Li vaig preparar un projecte, vaig fer unes fotos de l'espai i sobre aquestes fotos ja es comença a maquetar, a dibuixar en aquest espai què és el que funcionaria bé, si interessa una cosa vertical, si horitzontal, si tinga tal. En aquest projecte realment, com que els arbres són molt verticals i és molt frondós el fons, el que vaig funcionar és com una doble espiral, és com una mitja curva, és una curva, en la que, degut a la foscor de l'espai, la farem en alumini, en fundició d'alumini, per a donar-li més llum a tot l'espai i demés. El procés de treball sempre és en funció del que vols dir
i si és per a un lloc concret, l'espai. Tens que estudiar molt l'espai perquè n'hi hagi un diàleg entre les dues coses, si no acabes posant un florero que el que fa és molestar més que altra cosa. Sí, els materials per a mi són molt importants perquè t'ajuden molt a poder expressar el concepte del que estàs parlant. Per exemple, tinc una sèrie que és la sèrie aquesta d'aquestes escultures que són estats d'ànim, en el que és una pedra blanca de màrmol de Macael que descomposa en diferents trossos i la torna a muntar. En aquestes escultures, per exemple, el que estic parlant és l'estat anímic de nosaltres cada dia. Està molt influenciat per el tema de la crisi, com ens hem tingut que descomposar i tornar a recomposar una altra vegada per poder sobreviure i aguantar aquesta situació, i utilitza el plom com a metall, com a part més pesada, més densa. Entonces, bueno, els materials estan en funció de lo que vols dir. I ahí, per a mi, són bàsics per poder expressar el concepte, per acabar d'expressar el concepte. Normalment utilitza també molt el que és l'acerocorte, les pedres naturals, o ara també estic treballant en alumini i en coure. El coure és un material que realment m'agrada molt, està donant un resultat bastant bo. Són molt amples el que t'afecta, tot el que t'arriba, tota la informació que t'arriba, tota influeix en la teva obra. Ja no estic en un moment en què digues jo és que estic influenciat per aquest artista o per aquell altre. Després de 25 anys de feina crec que ja és més una cosa més global de l'escultura, diguem, no sé, l'escultura de Jaume Plensa, m'interessa molt l'escultura de Jaume Plensa, de conforme treballa. En el seu moment, l'escultura de Chillida, sí, fa potser 10 anys o 15 anys sí que estava un poc més influenciat per l'escultura de Chillida, però realment no és tant la influència de diferents artistes, sinó quins conceptes són els que treballes o quines idees són les que vols portar endavant. Quin és el teu concepte un poc de feina. I això seria més important que si estàs influenciat per un artista o vas cap a un altre o si t'agrada aquest o l'altre. Perquè suposa que al final de tots els artistes i de totes les obres que veus sempre n'hi ha alguna que t'interessa o que t'agrada, si no, no li prestaries atenció. Penso que per poder expressar i poder que la gent entenga un sentiment tens que anar a lo més bàsic possible, perquè és la forma en la que tots podran arribar, podran comprendre això. Si realment tens que dir alguna cosa, si ho pots dir en 2 paraules i en una forma senzilla, és molt més interessant que si tens que utilitzar-ne 50 i fer 54 formes cada una més complicada. Al final el missatge que vols donar s'ha perdut entremig de tot això. Clar, la forma i el missatge formen part del mateix. Per a mi és indispensable que el missatge i la forma estiguen unides i que s'entenga quan estàs dient alguna cosa. Que moltes vegades són coses molt simples, és l'equilibri o el desequilibri que utilitza molt en la meva obra i tal, no estem parlant més que de l'equilibri i el desequilibri de les persones, un poc l'estat d'ànim, i normalment sempre està al voltant d'aquest tema humà. La utilització de 2 materials dins de la meva obra és una que quasi sempre he utilitzat. I si no són 2 materials, sí que són el mateix material però de 2 formes diferents, per exemple, un oxidat, l'altre polit i tal. I és un poc com el yin i el yang, és un poc el que deia abans, és aquest equilibri entre una part i l'altra i com d'aquesta forma és necessària una cosa perquè l'altra funcioni. És com el bé i el mal o l'equilibri i el desequilibri, és necessari per poder mantenir-ho. Tal vegada, per a definir la meva obra, un dels conceptes seria que és molt forta, té molta força, visualment impacta bastant i que és una obra en la que jo sempre estic parlant de sentiments humans. El meu no és ni figuració ni és buscar una imatge i reproduir-la del camp ni algo figuratiu, sinó que el meu seria dins d'un abstracte força i sentiment.